Si no anem al supermercat amb l'AVE. Si no tenim la perruqueria a 600 quilòmetres. Si no marxem del país per comprar roba. Per què ho fem? Per omplir el dipòsit, contractar la llum i el gas, les assegurances, la salut o la telefonia. Si comprem de proximitat, fem-ho sempre. Entra a fesalcanvi.cat i acosta't als teus. A Estat de la Nació sempre estem pendents d'allò que més pot preocupar a la població catalana. I, en definitiva, en aquests instants, la preocupació està centrada en, si no l'has descarregat, tenir-lo descarregat, el passaport Covid. Ja els ensenyem més que el DNI o el carnet de conduir, evidentment, i fins i tot gairebé tant com la targeta de dèbit o crèdit. Però, en definitiva, aquesta és una preocupació. Una altra preocupació en aquests instants és si realment l'assetjament que fa la justícia al català a les escoles pot anar a més. Avui tenim una taula que inaugurarà el programa on volem aprofundir sobre aquesta decisió sobre l'escola de Canet de Mar, en definitiva sobre les decisions que s'han pres a nivell polític. Però no ens oblidarem d'un tema molt important que succeirà el pròxim cap de setmana, i és aquest concert al Palau Sant Jordi, el del retorn de Lluís Llach, arropat per una gran quantitat de grups i cantants catalans. En definitiva, també abordarem això amb l'Ignasi Termes, un dels organitzadors, i, com sempre, tindrem els consells dels nostres patrocinadors. Comencem ja Estat de la Nació. Hores d'ara, quan s'està enregistrant aquest programa, divendres de desembre, dia 10 de desembre, no sabem el que pot passar d'ara en endavant amb el tema del català a les escoles. En definitiva, ens hem donat compte que és un tema que és com el Guadiana. Quan estudiàvem, deien que el Guadiana apareixia i desapareixia i que era recurrent veure'l o deixar-lo de veure. En definitiva, aquest problema és recurrent en els últims anys. I mira que he fet programes jo dedicats a aquests temes de Catalunya i, en definitiva, el català sempre ha estat present. Avui, per parlar-ne, hem convidat a tres veus autoritzades, crec jo. Una és la del Ferran Piqué. Gràcies, Ferran, per ser amb nosaltres aquí. Gràcies. Com a president de la FNEC, de la Federació Nacional d'Estudiants de Catalunya. D'entrada, una primera valoració. Tu esperaves que tard o d'hora tornés a estar sobre la taula aquest tema de manera tan candent? Home, crec que és una bona notícia que per fi tornem a parlar i tothom en parli de la situació, perquè el problema no és la sentència, sinó que el problema ja ve arrossegant-se de fa anys. Però bé, ja en parlarem al llarg del debat. La Yolanda Segura ve en nom de l'USTEC, que és el principal sindicat de docents a Catalunya, i també li faig la mateixa primera pregunta. Gràcies, Yolanda, per ser aquí, però era un tema que, diguem-ne, vosaltres el coneixíeu, que anava sortint, i l'opinió pública de cop s'ho troba, o com ho heu vist? No, com ha dit el company, no és un tema que sigui innovador, sinó que és un tema que està sobre la taula i sí que fa aquestes onades, no?, en què sembla que quan hi ha notícia se'n parla molt, després sembla que no se'n parla tant i després se'n torna a parlar molt, però és un tema que realment nosaltres des de fa molts anys ja ens preocupava i ens continua preocupant, i això afegeix, diguéssim, més preocupació o més, diguéssim, encara més, estar més presents en la lluita pel català, no? Ara començarem a la portaveu de vostè, que el president de la FNEC, però també volem a Marian Solís agrair-li que ha estat una de les persones que des de l'Assemblea ha contribuït a que aquest tema avui estigui aquí a la taula i que l'acabem d'entendre els que no som, per dir-ho així, del món. Gràcies, Marina Solís, responsable de la sectorial d'educació de l'Assemblea Nacional Catalana. En vam parlar l'altre dia, una mica allò via Skype, però a mi m'agradaria que avui en la taula poguessin aflorar temes que potser són menys coneguts del gran públic, no? Quins serien aquests dos, tres ítems que hauríem de desvetllar perquè la gent acabi d'entendre quin és el problema? Jo crec que hem viscut en una falsa normalitat, però falsa normalitat ja des del moment en què es va començar a implementar el mal anomenat, la mal anomenada immersió, que és un programa, i és un programa que és un programa, vull dir, de treball amb els infants i amb la llengua, que no és el model de conjunció lingüística. Jo crec que durant molt de temps
hi ha hagut aquesta falsa normalitat que tot anava bé, però a més el model que estava tapat. Tothom es pensava que la llengua vehicular era el català, però el model no és d'immersió, el model és de conjunció lingüística. Hi havia les dues llengües des del principi. Yeah. Aquesta, una, que llavors ho expliques a la gent, i l'altra, doncs, bé, els atacs, això ja hi comptàvem, no? Però hi ha hagut molt mala gestió de la situació, de la qüestió de la llengua, sobretot en l'àmbit de l'educació en general. No parla perquè la mala gestió, piramidalment, la cúpula seria la conselleria del govern català. No sé si això a González Cambray li rebota, ho ha gestionat malament. Ho dic perquè obrim ja una mica torn obert. Hi ha hagut una mala gestió d'aquest cas de Canet, del Turó del Drac de Canet de Mar? El cas de l'escola de Canet de Mar és un cas particular, però tampoc cal posar l'òptica en el cas particular actual, sí, perquè pot generar un precedent que no podem assumir com a nació, però també cal no oblidar la negligència d'aquests anys dels diferents consellers, dels diferents governs que s'han succeït, que han negligit en la protecció, en la defensa del català a l'escola i en molts àmbits. Ara, en l'àmbit de l'escola i en el cas concret de González Cambray a l'escola Canet, home, crec que és bastant ofensiu per tots els catalans que el dia que s'ha d'aplicar la sentència el conseller visiti entre somriures l'escola i vagi allà, sembla que donar les condolències per aquest atac i que a més digui que no hi pot fer res. És a dir, sí, de què serveix la tenir una conselleria si el conseller no hi pot fer res? El conseller el que hauria d'haver fet allí és anar allà a l'escola i fer un favor, no només a l'equip directiu, sinó al país, cessar l'equip directiu i assumir-ne ell les funcions perquè no recaigui la càrrega en els docents de l'escola. Quan dius cessar l'equip directiu, creieu que és perquè està pensant que aquest equip directiu, en concret el Turó del Drac de Canet de Mar, ha estat feble en la seva defensa del tema? És per això? No. O és per assumir la culpabilitat? Cessar-lo, diguem-ne, o diguem-ne mantenir en suspens la direcció fins que tu assumeixes la conseqüència. Igual que es va fer amb el referèndum de l'1 d'octubre, que per no carregar de responsabilitat als equips directius de les escoles, la conselleria va assumir les funcions. Per tant, s'hauria de replicar. No hi ha, diguem-ne, en aquest cas, des de la FANEC, no és un atac a un director o un equip directiu d'una escola en concret que és qui ha rebut directament l'impacte. Això és la necessitat de blindar els docents. Què és això que el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, per dir-ho així, opini sobre un tema que té una llei que va derogar una altra llei? És a dir, la llei Wert és una cosa, la llei Cela és una altra, i de cop i volta doncs hi ha un tribunal que s'interfereix i pren una decisió. Doncs nosaltres considerem aquesta sentència com una sentència absolutament il·legal, perquè no se sustenta en l'acompliment, és a dir, no està dient que s'acompleixi cap llei. Quina llei pot acomplir, com tu mateix has dit, si se sustenta en una llei, que és la llei Wert, aquesta llei ja no existeix. La nova llei, la LOMLOE, diu molt clarament que la competència en matèria lingüística és de les comunitats autònomes, per tant, qui ha de decidir quina normativa lingüística s'aplica, quins projectes lingüístics s'apliquen en els centres educatius, és la comunitat autònoma i, per tant, en el nostre cas, la Generalitat de Catalunya, ergo el Departament d'Educació. Diu, bueno, és la Constitució, no? aquestes entitats pro, diguéssim, bilingüisme o pro, diguéssim, implementar més castellà, diuen, no, la Constitució, però a veure, la Constitució realment, a mi que em diguin en quin article diu que s'ha d'aplicar un tant % de castellà en els centres educatius. En tot cas, la Constitució potser dirà, no sé, perquè tampoc sóc un expert en la Constitució, però dirà que s'ha de garantir l'aprenentatge de les llengües coexistents. I això ja està passant en els centres educatius. O sigui, no es poden ni basar en dades, no tenen dades recollides en les quals digui que el català no s'està aprenent als centres educatius, perquè no és cert. De fet, les dades són contràries. Més aviat, l'alumnat de Catalunya és un dels que tenen millors resultats en llengua castellana. Per tant, en aquest sentit, sí, no se sustenta aquesta sentència, ni en cap dada, no, diguéssim, comptable. Tu ets docent, no? Sí, no sé de sí. quina franja d'edat ets docent, però que hi hagi una classe de P5 a Canet de Mar que ja teòricament hagi iniciat aquest
diguem-ne, percentatge o l'obediència a aquesta sentència, pot crear un efecte, diguem-ne, contagi, un efecte domino, i que altres casos d'altres llocs vulguin mimetitzar el que ha passat a Canet? El problema és que la sentència que hi va haver el 2013, que imposava que si un sol alumne, doncs, a l'aula... Ho demanava. Sí, una sola família ho demanava, doncs tota la resta s'hi havia de subordinar, d'acord? Però diguem-ne que la situació de bilingüisme asimètric total que deriva de la Constitució espanyola, l'article 3 de la Constitució espanyola diu que el castellà és la llengua que els ciutadans espanyols tenen el deure de conèixer i la llengua que tenen el dret d'usar-la. Això no hi ha cap reconeixement per al que és la llengua. Llavors, això d'una banda, a veure, el castellà, diguem-ne que està instrumentalitzat des d'un punt de vista ideològic. No és res contra el castellà ni res contra els qui parlen castellà, sinó el castellà és una llengua glotofàgica, és a dir, una llengua que va menjant altres llengües. I no cal anar al cas català, vull dir, 1492, descobriment d'Amèrica, doncs genocidi lingüístic. Clar, aquesta fagocitació fa que doncs, alguns elements hagin canviat potser. Jo no recordava, no sé si ho recordeu vosaltres, AMPAs que de cop i volta es posen en peu de guerra i dir, ah, molt bé, què volen guerra? Doncs anem a dir també la nostra. És a dir, jo a Canet la Mar he vist una reacció de famílies contràries a aquesta, diguem-ne, decisió i per primera vegada potser s'han avançat a les decisions o a les expressions dels polítics que esperava abans, quan ha dit en Ferran, que fossin les adequades, no? Sí, però sobretot jo crec que, i seguint el que deia la Marina, que cal això no és un atac al model d'escola. I la família aquesta que demana un 25% de castellà no és perquè el seu nen o nena aprengui el castellà, perquè ja el deu saber, segur. Això és catalanofòbia en estat pur. Per tant, vull dir, cal partir d'aquí, cal partir que no és només un atac a la nostra llengua, sobretot això és un atac a la nostra identitat. No? I per tant, davant d'atacs que el que volen és intentar fer-nos desaparèixer com a nació i fer que els nens no tinguin cap concepció de que formen part de que són catalans, de que formen part d'una nació oprimida, d'una nació amb llengua pròpia, fins que no entenguem això, ens hem de saber defensar d'això, del greuge que suposa un atac a la nostra identitat. Ja, les famílies havíeu vist, realment, que hi hagués una acció-reacció, és a dir, quan es produïa un d'aquests casos de demanda per part d'una família concreta, la resta de famílies semblava que se sotmetien, no?, aquest desig. Hi ha una acció-reacció? Bé, és que, com que això ha anat, diguéssim, amb comptagotes, no?, perquè sí que tenim aquestes 80 i escacs famílies, aquests casos, ha anat amb comptagotes, s'ha fins i tot tapat una mica, perquè aquí, com dèiem, les administracions no volen fer massa soroll. El primer dia que va passar allò de la sentència, el desestimament del recurs de cassació, van sortir tant el conseller Cambray com el president de la Generalitat. Bueno, tranquils, no? Nosaltres ho assumim tot, no patiu, desobediència. No van dir desobediència, però no s'acatarà, no passarà res, no canviarà res. I l'endemà ja se'n van començar a desdir. Allò va ser com una prova de dir, és que és ben bé que ells no volen fer soroll, no volen... és una deixadesa que ja portem, una dinàmica de deixadesa que ja portem des de fa molts anys, i per això tots aquests casos que han anat passant, les reaccions que s'hi puguin haver produït les han anat com tapant, perquè fins i tot les famílies de Canet, que tenen molta pressió, ja ens estan demanant que fem, que donem suport, però que no ho fem davant de l'escola, que una mica ja se senten pressionats per l'administració també o per la pressió social que hi ha també en aquest sentit, hi ha com por, no? Avui, seguint aquest tema al llarg de la jornada, veies que algunes cadenes de televisió, emissores de ràdio de tall constitucionalista, més espanyolista, es fixaven sobretot en un tema, i era la, diguem-ne, reacció a xarxes socials
dient que estaven amenaçant bàsicament a nens, no? És a dir, es agafa el nen en concret, que és el deu ser fill o filla d'aquesta família de Canet de Mar, i és com si se'l, diguem, enfoqués dient aquesta gent que està protestant sobre aquest, aquesta sentència es dedica bàsicament a assetjar. No sé si el dia a dia de les escoles a Catalunya és així, és a dir, no, no sé si passa això, o està magnificant-se. A veure, hi han hagut casos, hi ha aquests 80 casos particulars que, diguem-ne, es van centrar sobre alumnes concrets, en escoles concretes. Ara això, diguem-ne... Que pateixen després una mena de bullying o assetjament o persecució... Això no ho sabem, però jo crec que si hagués estat així, hagués sortit a la llum. Segur. Per part de... D'acord? Hagués sortit a la llum perquè... Diguem-ne que és la perversió que fan de la situació. Jo, amb aquesta família que demana castellà, clar, diguem-ne que em recolzaria, doncs, primer en la qüestió que la llengua és la base de la nostra identitat nacional, molt bé, però és que la llengua i l'escola, doncs, també forma part de la integració de persones que no tinguin el català com a, com a llengua inicial. A veure, el model doncs, va néixer perquè una família, bueno, diverses famílies de Santa Coloma de Gramenet doncs, van demanar que després de la transició democràtica doncs, els seus fills tinguessin la igualtat d'oportunitats respecte dels nens que ja parlaven en català. Llavors, a partir d'aquí hi ha aquesta demanda i diguem-ne que es vehicula tot. Un incís. Es fa prou incidència en el fet que el requeriment de la llengua catalana, quan ja deixes l'escola, realment és exigible en molts llocs de treball, en moltes feines, en el funcionariat, ja no us dic, perquè clar, un encara avui es sorprèn de ser atès en diferents llocs de funcionariat en un castellà que sembla que no contesti a les coses que l'altre replica en català. Ho dic perquè es requereix prou el control de la llengua catalana i són conscients les famílies que tenen fills aquí que si estaran aquí molts anys necessiten el català? Jo crec que amb això sobretot el que cal fer és molta pedagogia amb transmetre, saber transmetre als futurs ciutadans de ple dret del país que tenim una llengua i que aquesta llengua és necessària no només a nivell professional, sinó també per la bona convivència del país, no? I fins que això no ho sapiguem deixar clar en els nens que avui estan escolaritzant-se al nostre país, no avançarem i la llengua només farà que perdre parlants dia rere dia. I per tant, aquí tots hi juguem el nostre paper. Les famílies hi juguen el seu paper, el govern hi juga el seu paper, les escoles hi juguen el seu paper, tothom s'hi ha de sentir part de la solució d'aquesta situació. Pot ser que el fet que s'acostin unes dates on la gent ja comença a tenir en el cap doncs, les vacances, precisament, les compres, el Nadal, etc. Aquest tema es desinfria abans del dissabte dia 18. Ho dic perquè clar, la manifestació del 18 és un moment per veure realment quina és la força de la reivindicació. Què espereu d'aquesta sortida massiva, que a més a més coincideix que al matí manifestació pel català a les aules i al vespre de Sant Jordi pel tema del debat constituent. A veure, diguem-ne que nosaltres estem posant tota la carn a la graella. Llavors, aquest matí doncs, parlàvem amb un company i em deia, és que això, perquè he enviat l'editorial d'en Vicent Partal d'avui, que normalment, sí. Doncs, vull dir, és un visionari perfecte. És una de les més clarividents del sí, catalanisme, sí. Del sobiranisme. Visionari en un sentit positiu, sí. Però, i clar, li he enviat amb aquest company i em deia, dius que això és anar contra el govern, no sé què. A veure, el lema de la manifestació és... pel futur del català
i l'escola catalana, independència. Mm. Aquest és el lema. Llavors, a partir d'aquí, evidentment, tu pots fer l'actitud que ha tingut el govern, és per aplaudir, precisament, ho sento, però és que no. Ja no es pot amagar, no és que anem a tombar cap govern, no és la idea, no és la idea, però el que sí que és la idea és reivindicar aquesta situació de la llengua que han mantingut en la desídia els uns i els altres. És igual el color polític. M'està semblant que, igual que en el seu moment, abans del referèndum del 17, hi va haver una sèrie d'àrees del govern que van perdre els seus consellers, potser perquè alguns no s'atrevien a seguir endavant i a donar la cara assumint responsabilitats, que estigui traspuant aquí la idea de que potser, en aquests casos, el conseller està per això, per ser el que doni la cara i mania de, com deies tu al principi, Ferran, assumir les competències gairebé i les culpes si és que hi ha repercussions judicials. Jo crec que en els últims anys i en la deriva que ha entrat la política catalana no hem de tenir gaire esperança que el govern faci gaire cosa proactiva per solucionar aquesta situació més enllà d'articular quatre paraules seguides i fer un parell de piulades per donar el tema per tancat. Uh-huh. Vull dir, crec que em sap greu si algú tenia esperança, però crec que no n'hem de tenir massa que ni d'un cantó ni de l'altre del govern del país, i és dur dir-ho, ens en vingui una defensa aferrissada de la nostra llengua que es materialitzi en fets, més enllà de paraules. En la sintonia que estàvem parlant. Sí, totalment. Bueno, de fet, nosaltres ja feia molts anys que estàvem denunciant, juntament amb Plataforma per la Llengua, que sempre m'agrada parlar d'ells perquè és una entitat que ha estat a sobre, diguéssim, fent un seguiment de lo que era el català, com de l'ús del català a les escoles, i va fer un estudi, és igual, encomanat per qui fos, però el va fer, i nosaltres és una cosa que ja veníem avisant des del sindicat, que l'ús de la llengua en els centres educatius no era bo, s'estava perdent, doncs, però no només està perdent l'ús, sinó el prestigi de la llengua, no? L'estima per la llengua, que això, quan diem que s'ha de treballar, a banda s'ha de treballar doncs, perquè la gent sigui conscient de la utilització de la llengua, s'ha de treballar molt l'estima cap a la llengua, donar-li el prestigi que es mereix, com qualsevol altra llengua, que això segurament també motivarà doncs, a la seva utilització, i això necessita recursos, necessita un govern fort, valent, que aposti, que situï la llengua en el centre de totes les parts de la societat, no? Diguem-li audiovisuals, diguem-li en la part de funcionariat, no? L'utilització pues, sí. En tots els àmbits. I la veritat és que ara pues, les reaccions que han tingut el govern ja ens les esperàvem, però continuen decebent molt. I no és que el que deia ella, és un tema de fer-li una crítica, no? O sigui, se li ha de poder fer una crítica i dir-li no, ho esteu fent bé, i això també és una conseqüència de tot el que ha vingut fins ara. La situació del català que tenim ara és responsabilitat seva, són ells els que han permès que això arribi aquí, aquests percentatges, i per tant són ells els que haurien de reconduir la situació. I el que està passant ara amb les sentències també creiem que és un tema de desídia i de deixadesa. I tenim una normativa lingüística ara mateix que no acompanya gens, perquè no situa la llengua, el català com a llengua vehicular en els centres, i parla del plurilingüisme. Ja sabem què passa amb aquests models, que no són de consens social, que no tenen, diguéssim, un suport social. El model d'immersió lingüística, encara que diguem que és un model, que és un programa, però sí que té un ampli consens social, a més de que preserva la llengua, diguéssim, també és una manera d'integrar, no? Perquè Baix Llobregat, un dia normal, de classe normal, hora del pati, es constata ràpidament que l'idioma vehicular de les hores del pati i de les extraescolars, per dir-ho així, passa a ser el castellà. A l'aula, sí. Entre ells, jo soc professora de català,
Tinc primers de batxillerat. I entre ells es parlen a l'aula en castellà? Entre ells en castellà. Vull dir, a primer de batxillerat, al meu centre, Baix Llobregat Sud, doncs hi ha 5 noies que tenen el català com a llengua familiar i 6 nois que tenen el català com a llengua familiar. De 11 de...? Els últims mohicans. 11 de quan? 74. 11 de 74? Això a primer de batxillerat. Llavors... Es va retallant. Això lligaria una mica amb tota aquesta defensa també de la quota del català a les plataformes, sí, el consum, sí, però de lleure... És que l'altre dia em vaig haver de sentir, que jo vaig dir, ostres, em vaig haver de sentir, Marina, era més difícil el writing de català que el d'anglès. Sí, eh? Vaig haver de sentir això. Clar, jo els vaig estar explicant coses com podien millorar el seu writing de català, deixant de banda el d'anglès, però no hi ha hagut planificació de l'adquisició de la llengua. Quan s'havia d'integrar tota aquesta demanda que feien les famílies que tenien com a llengua familiar el castellà, doncs... Això s'ha de gestionar d'una altra manera. Vull dir, has de poder mantenir els teus i has de preveure diferents coses. Has de preveure canvis demogràfics, has de preveure... I ja estàvem assumint, intentant assimilar doncs, això, aquest grau. Mm-hmm. Però no, és que no s'ha plantejat bé. No hi ha hagut estudis sobre la situació, no hi ha hagut dades. El 2021 ens han d'explicar com està la situació de la llengua. El model generalitzat al 93 i ja al 2006 comencen a tenir dades que ens amaguen, que no coneixem, que no sabem. I la societat civil està, i els docents, a diverses plataformes, Docents per la República, des de l'Assemblea, des dels sindicats, des de l'Austet, des de la Intersindical, doncs reivindicant què passa a l'escola, i llavors ens plantifiquen un model plurilingüe, i ja us dic, 11 mohicans, ho dic amb carinyo, 11 mohicans i és més difícil el writing de català, i ja li diu writing al català, que el de anglès. Tindré que agafar-li la frase en el Piqué i dir, doncs, a veure, qui porti el ganivet entre les dents, aquests mohicans, per dir-ho així, quin pla, diguem, tenen a partir d'ara. Ho dic perquè, no sé, vostè, que farec els professors, en definitiva, què s'ha de fer, més enllà de sortir, manifestar-se la pròxima setmana, què hem de fer? Què hem de fer per intentar donar-li la volta a això, o tirar-me la tovallola definitivament i ens llepem les ferides? Iolanda? No, hem de continuar fent campanya. Mira, no sé, és difícil perquè si veus que l'administració no hi està per la labor, és complicat, però hem de fer campanya des dels sindicats, des de les diferents organitzacions per crear, o estendre l'atac, no?, a la societat un altre cop i no sé, intentar això, donar aquest impuls a la llengua des de la base, perquè ja veiem que des dels estaments no acompanyen gaire, no estan massa per la labor, un dia et diuen una cosa, l'endemà te'n diuen una altra, et deixen i t'abandonen. Jo les declaracions del Cambray d'ahir les vaig trobar vergonyoses, i ho dic així amb totes les lletres, vergonyoses, perquè no és de rebut que digui que, com que la sentència implica només a la direcció, doncs mira, nosaltres aquí direm, anirem a tombar el decret d'autonomies de centres, perquè si està suposant que es deixi fer a les direccions per després poder dir nosaltres ens expulsem davant de les vostres actuacions, això no és de rebut. Ara tanca tu la ronda. Què farà la FNEC? Què farà la Federació Nacional d'Estudiants de Catalunya? La FNEC considera que bé, aquest atac també s'ha de veure l'oportunitat en l'atac, no? L'oportunitat en què és potser la manera
per tornar a posar la llengua al centre del debat i per conscienciar els estudiants de les escoles de la, de que la llengua no es protegeix, no es protegeix sola i que, per tant, cal tenir consciència, consciència nacional, tenir consciència política, perquè, aquesta, perquè entre tots sabem, siguem dignes, perquè la història ens jutjarà, la història ens jutjarà, sí, sí, d'aquí uns anys, i sabíem defensar, defensar bé la, la, nostra, la nostra llengua. I llavors això va també de sentir-se hereu de les lluites dels nostres avis que van defensar la llengua en el franquisme, i que avui els nostres avis, malgrat no haver estudiat en català, parlen millor català, sí, que molts dels nens, fruit de la deixadesa, sí, del govern en matèria lingüística. I deixeu-me afegir a mi que no caiguem tots en el parany d'utilitzar ni revenges tuiteres o a les xarxes o assetjaments a famílies o a nens directament, perquè evidentment aleshores causa en la trampa que pretenien posar. Gràcies per participar i gràcies per aclarir la posició de diferents sectors, però és un tema que no el deixarem aquí, però el continuarem abordant Estat de la Nació. Gràcies a tots tres. Gràcies. Una pauseta molt breu, després de la qual abordarem els altres temes del dia. Per exemple, aquest concert del Sant Jordi el dissabte que ve, dissabte 18, el retorn de Lluís Llach, puntualment, ens l'explicarà l'Ignasi Termes, l'organitzador, també de, director del Canet Rock, i que ens explicarà segurament alguna notícia també sobre el Canet Rock del 22, però això serà d'aquí una estona. I també tindrem en Pep Cruanyes, avui que és el dia internacional, el Dia Mundial dels Drets Humans. Parla. Parla com una barcelonina. O com un gironí. Vols parlar rossianès? Parla'l. Parla com un lleidatà. O com una pallaresa. Parla tortosí, ja sigues de Vinallop o de Campredó. Parla com un alacantí. Ralla com un maonès. Xerra com un mallorquí. Xerra. I no deixis de parlar garrotxí. Ni tarragoní. Enrona, gralla, ratlla, xerra, parla. Parla com vulguis, però fes-te escoltar. Passa't a Parlem Telecom i sumem les nostres veus per fer sentir el que volem per casa nostra. Parlem, perquè és la meva. Connecta't a l'energia catalana. Som d'una terra amb una energia única. CatGas, CatLlum, la nostra energia. MutuaCat és la mútua catalana i catalanista, amb seus a diversos punts de Catalunya i cobertura mèdica a tot l'Estat. Si ets compromès, estem d'acord, perquè ens comprometem amb tots i cadascun dels nostres mutualistes. A MutuaCat no hi ha increments imprevistos de la quota i, a partir dels 60 anys, tindràs quota plana. Benvinguts a Petrolis Independents, la teva benzinera de baix cost que des del primer dia tributa només a Catalunya. A més, contribuïm amb projectes que treballen perquè Catalunya assoleixi un estat propi per esdevenir un dels països més pròspers d'Europa. Troba'ns a Terrassa, Montblanc, l'Ametlla del Vallès, Vic, Tàrrega, Centelles, Golmés Mollerussa, Torroella de Montgrí, les Franqueses del Vallès i Bescanó. Reposta i aposta per Petrolis Independents i desmarca't. Això no només és un carnet. És el poder de la base social independentista catalana. És la força que ens va permetre que el 1 d'octubre Catalunya votés sí a la independència. És el suport als nostres sindicats per convocar vagues generals com la del 3 d'octubre o la del 21 de febrer. Amb aquest carnet vam fer possible la victòria a les cambres de comerç i apoderem econòmicament Catalunya amb la sobirania fiscal. És amb aquest carnet que vam guanyar la resolució de l'ONU on demanàvem l'alliberament dels presos polítics i vam recordar a la Unió Europea que l'autodeterminació és un dret. També és un carnet solidari que va fer arribar 1 milió de mascaretes a qui més ho necessitava. Aquest carnet és persistent, feminista i lluita pels drets de tothom. Ha fet les manifestacions més multitudinàries d'Europa i ha aconseguit omplir ciutats com Madrid, Estrasburg o Perpinyà d'estelades. Amb aquest carnet fem la independència des de baix, perquè cada sòcia i cada soci és una peça més de l'Assemblea. Som econòmicament independents i no rebem cap subvenció ni ajudes públiques.
Aquest carnet és la força per lluitar cada dia per la independència. I ara, amb tu, ho podrem tot. Assemblea't. Com els deia, també volem abordar un altre dels temes que per nosaltres serà cabdal la pròxima setmana. Ja està en aquests moments, sento, degut al ritme d'entrades venudes que hi ha pel concert del Palau Sant Jordi, 8:45 el 18 de desembre, és a dir, de demà dissabte en 8. Per parlar-ne una mica, per parlar de com s'ha gestat tot aquest projecte, de com estan en els assajos, etc., volem xerrar una estona amb l'Ignasi Termes. Ignasi, gràcies per ser a Estat de la Nació. Com estàs? Bé. Hola, què tal? Molt bé. Escolta, tot això es va gestant en quin moment? Va ser el propi Lluís Llach, debat constituent, qui va dir he de tornar, o això es va gestar d'una altra manera? Bé, una mica de tot. En Lluís Llach des del principi ha sigut una mica el capdavanter d'aquest projecte, el portaveu qui el va impulsar des dels inicis i sempre ha volgut ser un projecte independent en el sentit de que fos de tothom. Un projecte que al final no és una nova entitat, el debat constituent, sinó que és un procés de participació ciutadana en el que es vol fer una crida a tothom a opinar sobre moltíssims temes que ens afecten diàriament i que defineixen les bases que creiem que ha de tenir un país, no? Que es defineixen a nivell constitucional. I per això es volia que es fos un projecte molt independent i en aquest sentit el Lluís doncs, el va encapçalar i per això es fa aquest concert, per poder-lo, per una banda, finançar el projecte i per l'altra poder-lo impulsar, donar-lo a conèixer, que segurament encara hi ha molta gent que no sap ben bé en què consisteix. És veritat que el debat sobre la futura Constitució catalana, en el seu moment, amb Santiago Vidal al capdavant, va tenir el final que va tenir i el president Torra li va fer l'encàrrec directament al Lluís Llach. Escolta, hem de construir tot això, està molt bé, però la pregunta hi ha quan el concert, no? Perquè tu ets un expert en organitzar concerts, de fet, no sé si hi ha alguna notícia també sobre Canet Rock 22, que podrem també aprofitar per donar-ho si estem xerrant sobre el tema, però com es construeix, per dir-ho així, un cartell al Sant Jordi d'un 18 de desembre a 8:45 del vespre? Com es construeix el cartell de cantants que teòricament sintonitzin bé amb en Lluís i que puguin fer, no sé, tu m'explicaràs, peces a duet, com es farà tot això? Sí, es construeix fàcil en el moment en què el Lluís, després de 14 anys de no fer un concert com aquest... El de Verges, perquè... no? Va ser l'últim... Exacte. Es va acomiadar a Verges l'any 2007, va deixar definitivament els escenaris i els últims anys el que hem vist és fer participacions molt puntuals. Puntuals, sí. Però en aquest cas no és així, és un concert seu íntegrament, en el que podrem repassar moltíssimes cançons, veient com anaven assajant inclús, jo que l'havia seguit molts anys el Lluís, jo, cançons que no les he sentit mai en directe, que les he escoltat en els discs, però fa un repàs de la trajectòria de cançons que jo no havia sentit mai en directe, ni als anys 90. L'altre dia vaig veure, Ignasi, que tenies una llista de cançons, no sé si amb rànquing i tot, i de Lluís n'hi havia. Exacte, sí, sí. Jo l'havia seguit molt el Lluís quan estava en actiu i per això dic que mira que havia anat a concerts i en canvi en aquest em podré sentir alguna que no havia sentit mai en directe. Perquè el que farà és un repàs de tota la seva trajectòria, de les cançons doncs, més emblemàtiques, més històriques, fins a les darreres que va fer, totes elles vinculades també. Sabem que el Lluís feia cançons sempre amb mal contingut social i aquest, el repertori que ha triat va molt vinculat també als temes que tracta el debat constituent. Allò que en dèiem en els 60-70, cançó protesta, que en alguns casos esdevenia himne. Ho dic perquè moltes d'aquestes cançons han passat de ser cançons protesta a autèntics himnes. Explica'ns una mica. Que en aquest concert hi haurà un actor que no està al cartell, però que serà principal, que és el públic.
perquè em sembla que amb les cançons que cantarà el Lluís, el públic serà un altre actor serà més. Serà la coral improvisada més gran, probablement de molt temps. Serà, que passarà això, sí. Mm-hmm. Explica'ns una mica qui va dir sí immediatament, ho dic perquè hem vist alguns noms, Catarres, la Su. Explica'ns una mica com ha anat tota la gestió d'aquest cartell final del Sant Jordi, perquè la gent sàpiga qui s'hi trobarà. Bé, el Lluís també crec que sempre ho ha fet, ja, també quan estava en actiu s'acompanyava, ell sempre deia, escolta, jo ja a mi em toca retirar-me i que pugin noves generacions, i ajudava, impulsava doncs que nous artistes d'alguna manera passar-los el testimoni, fer el relleu, i per això hem buscat artistes doncs, actuals, vigents, com els Catarres, com la Gemma Homé, com la Su, la Ju, la Montse Castellà també, que hi posarà sobretot l'accent de les Terres de l'Ebre, el mateix Joan Dausà. Vaja, es volia acompanyar això, d'artistes actuals. Mm-hmm. Com va el ritme de venda d'entrades? Vull dir, avui 10 de desembre, hi haurà gent que veurà aquest programa potser entre avui i demà. Més o menys esteu complint les expectatives de ritme de venda? Sí, estem satisfets del ritme de venda, encara queden entrades, estem segurs que farem el ple. 16.000 persones en el Palau Sant Jordi, però encara a dia d'avui en queden, per tant, qui vulgui assistir doncs encara té l'oportunitat. Mm-hmm. Aprofitant que tenim l'Ignasi Termes, una de les ànimes també del Canet Rock, sembla que hi ha novetats i que per primer cop es podria desplaçar una versió sketch del Canet Rock de Canet de Mar a un altre indret? Sí, més que desplaçar el festival, perquè el festival es seguirà fent a Canet de Mar, sí, que és el lloc d'origen i on s'ha consolidat després de recuperar-lo. No? El 2014 vam recuperar aquest mític festival dels anys 70. Després de consolidar-se Canet de Mar, molta gent ens deia, ostres, els últims anys ja hi quedava molta gent fora. Per què no el feu més gran? Per què no creix Canet Rock? No volíem fer-lo créixer en volum. Pensem que el festival a Canet de Mar està dimensionat perquè es pugui gaudir tant de l'espai, de l'experiència, com de l'escenari, dels artistes, és el que toca, i no volíem sobredimensionar-lo. I el que hem decidit és que el 2022 en fem dos de Canet Rocks. Per tant, el 3 de juliol hi haurà Canet Rock a Canet de Mar, i el 23 de juliol impulsem Canet Rock a Mallorca. A Palma? D'Alcúdia. Alcúdia. Alcúdia? Molt bé. Exacte. És una novetat que hem comunicat avui. Canet Rock, des dels seus orígens, també als anys 70, el cartell sempre ha estat format per bandes dels països catalans, ha volgut ser l'escenari de la música catalana, i en aquest sentit té, vaja, molt de sentit que a banda de fer-lo al Maresme, doncs també el desplacem a un indret on també hi ha una gran creació musical històricament, com és les Illes, i per això impulsem aquest festival. No sé si has comentat les dates de la versió mallorquina, la d'Alcúdia. El 23 de juliol. O sigui, que passaran pràcticament tres setmanes. Sí, el primer dissabte de juliol a Canet de Mar i el tercer dissabte de juliol a Alcúdia. Per cert, us falta només Canet Plaix, no? És a dir, us aneu a la Catalunya Nord i ja podeu fer el triangle de Canets. Algun cop que voltàvem per allà dalt ho dèiem, que hauríem de fer, exacte, Canet, el Rosselló també. Canet, el Rosselló. Gràcies, Ignasi, molta sort. I la veritat és que qui no hagi encara buscat entrades, que ho faci de pressa, perquè segurament primers de setmana que ve ja no quedaran cap de les 16.000 entrades del Sant Jordi a la venda. Molta sort, i sort també amb el Canet Rock en versió mallorquina, versió Ses Illes. Una molt breu pausa, ens anem a parlar del Dia Internacional, el Dia Mundial dels Drets Humans, amb en Pep Cruanyes, d'aquí uns moments. Fem un minut de silenci per allò perquè van lluitar els nostres avis. Guardem silenci per tirar-lo blanc. I els contes que ens llegien els pares. Parlar llama català a l'ONU. Un minut de silenci. Un minut per a la terra on m'hi descric. Estinguts per tu. La rosa d'abril. I els concerts d'Oques Grasses. Per les paraules de Mercè Rodoreda. Els plats de Sant i Santa Maria. I els correfocs. Jo vinc d'un silenci
Si no parlem català, tot el que som desapareixerà. I la nostra llengua, cultura i identitat no seran més que minuts i minuts de silenci. De tots nosaltres, depèn trencar el silenci. Jo vinc d'un silenci. Parlem, perquè és la nostra. Ja saben que avui en dia, pràcticament els 365 dies que té l'any, tenen algun tipus de nomenclàtor, dia mundial, dia internacional d'allò o de lo de més enllà. I el 10 de desembre se celebra el Dia Mundial, el Dia Internacional dels Drets Humans. Pep Cruanyes, gràcies, com sempre, per respondre la demanda d'Estat de la Nació. En Pep és un, jo diria, un expert, és un advocat expert, Comissió de la Dignitat, Caixa de Solidaritat i també de Drets Humans. En podríem parlar, i molt, d'aquell 10 de desembre del 48, tot va néixer llavors, no? Sí, sí. Després de la Constitució de les Nacions Unides es va fer una proclamació del que serien els drets humans, aquesta declaració. Va ser un pas important perquè va ser posar nom amb uns drets que més o menys a partir de diversos estats reconeixien a les constitucions més o menys, però com un dret universal. Per tant, és molt important aquesta primera declaració. S'ha evolucionat molt en la solució d'alguns problemes que sempre s'han considerat que tenen, doncs, els drets humans, ho dic sobretot a nivell d'alguns territoris, algunes geografies, doncs ho pateixen més sí, que en altres. Sí, de fet sí que s'ha evolucionat. És important també que l'any 1966 es va fer el Pacte Internacional dels Drets Civils i Polítics i els Drets Econòmics, Socials i Culturals, que completava i ampliava aquesta primera declaració i que la dotava, diguem, d'uns mecanismes per vigilar l'execució d'aquests drets. Per exemple, doncs, periòdicament el Comitè de Drets Humans fa un repàs del compliment dels drets humans als diversos països de tot el món. Això és important, diguem, perquè es va fer un pas més que no quedés en una declaració, sinó ja donar-li un sentit de dret internacional. I, evidentment, hi ha països, hi ha molts països que incompleixen aquests drets humans, però quan veiem el repàs, aquest informe periòdic que es fa, tots els països incompleixen d'alguna manera o altra, alguns més, alguns menys, però tots els països, per exemple, l'Estat espanyol, sempre, des de fa molt temps, doncs, hi han drets importants, doncs, que vulnera. Qualsevol ciutadà del planeta, per dir-ho així, té un tribunal que se'n diu Tribunal dels Drets Humans, no? Sí. I pots recórrer, encara que no sempre t'és acceptada o no la teva... No de tot el planeta, no de tot el planeta. No de tot el planeta. No, perquè es va fer, després en posterioritat, es va fer la Convenció Europea... Això és un opuscle d'aquella època... La Convenció Europea dels Drets de l'Home, del Consell d'Europa, que pels països europeus, que no agafen només la Unió Europea, sinó més, doncs ja va establir un tribunal amb el que els ciutadans directament, per una violació de drets, s'hi poguessin adreçar, i és el que coneixem. Per tant, Europa seria, en aquest cas, una mica la punta de l'iceberg. Sí, també, això també existeix en el cas d'Amèrica Llatina, diguem, l'Amèrica del Sud, també hi ha també un tribunal similar, que de vegades les sentències són molt més avançades que el Tribunal Europeu dels Drets Humans, cal dir-ho, Ah, sí, l'Amèrica Llatina? Sí, o sigui, en aquest sentit, però bé, aquesta possibilitat reforça el fet de que aquests drets humans es garanteixin, tot i que hi ha estats que, per exemple, davant de resolucions del Comitè de Drets Humans de les Nacions Unides, que no té un òrgan judicial, però sí que representen declaracions sobre vulneracions de drets, hi ha tota una sèrie d'estats que quan fan una d'aquestes declaracions rectifiquen, hi ha tot altres estats que diuen no, bé, com que això no és obligatori, no ho complim. I entre aquests hi ha l'estat espanyol. O Turquia. Déu-n'hi-do. Clar, veníem, el 48 venia d'un conflicte, Segona Guerra Mundial, i el tema del conflicte armat i de la llibertat de les
persones i la referència constant al tema dels conflictes entre països sembla molt present, però clar, amb el temps un se'n dona compte que també la llibertat d'expressió, la llibertat de, diguem-ne, del propi país a determinar-se, tot això sembla que molt s'ho han passat per allà. No, és que de fet és això, vull dir, el compliment dels drets humans és una qüestió que ha d'estar amb constant vigilància i amb constant reivindicació. Fins i tot, per exemple, les Nacions Unides van aprovar una declaració sobre la protecció dels defensors dels drets humans, en el sentit de que els estats estan obligats a respectar les persones que denuncien les violacions de drets. Perquè, clar, per exemple, i llavors, doncs, en aquest sentit, doncs les entitats o persones són escoltades per les Nacions Unides, recullen aquestes denúncies i, per tant, plantegen doncs, la denúncia de l'Estat o plantegen qüestions. És important una qüestió que, de fet, les organitzacions internacionals de drets humans diuen. Hi ha tota una sèrie de drets humans, diguem, sobre la dignitat de les persones, el dret a la intimitat, però hi ha un de bàsic que és la llibertat d'expressió, sense el que diu no existeixen moltes altres llibertats i, per tant, d'alguna manera és un dels drets bàsics que en aquest sentit ha de ser respectat i és dels més vulnerats. Perquè la llibertat d'expressió, per exemple, comporta doncs, la llibertat d'acció política, la llibertat de difondre les idees... És com una mena d'efecte domino que va arrossegant altres temes. El no penalitzar, per exemple, les Nacions Unides reclamen a l'Estat espanyol que derogui la llei Mordassa perquè limita la llibertat d'expressió i de manifestació, per exemple. És a dir, aquesta, diguem-ne, sensació de prisma, criteri diferent segons qui es miri la lletra del tractat o el contingut realment d'aquest tractat que s'ha de respectar, dius que això no pot ser un tema tan subjectiu, hauria de ser com a molt més objectiu. És que de fet no ho és. Per exemple, l'article... Però sembla que el criteri de l'anàlisi, el que diu això, per uns és una cosa i per altres és una altra. Però per exemple, de l'estat espanyol, que ens hi trobem amb aquestes contradiccions, l'article 10 de la Constitució diu els drets humans... Els drets fonamentals s'interpretaran d'acord amb els tractats i amb el que diguin els organismes internacionals. Per tant, què vol dir? Vol dir que l'última paraula ja no són dels tribunals espanyols, ja no és del Tribunal Constitucional, que teòricament diguem, és el que mira per la vulneració de drets, de drets fonamentals, sinó que és dels organismes internacionals. Per tant, quan l'Estat espanyol per exemple, no sé, el grup de treball de detencions forçades va dir que s'havia de posar en llibertat els presos perquè havien estat tancats a la presó per motius polítics i per repressió política, i l'Estat no fa cas, i els tribunals no fan cas, estan incomplint la Constitució. Estan incomplint aquest principi que no hi pot haver-hi contradicció amb la seva opinió respecte als organismes internacionals, perquè aquests són el que valen. És curiós perquè... Dóna la sensació que en el segle passat, mitjans del segle passat, el tema de les creences, la religió, l'ètnia o inclús el gènere, el sexe, de les persones era una mica el que semblava que es volia protegir. No? Però clar, en aquest segle XXI, que s'ha avançat en moltes coses, per exemple, l'allau migratori, tota aquesta problemàtica de molta i molta gent demanant dignitat a l'hora de viure, suposo que ho ha arrasat una mica tot. Sí, però, i a més és un dels drets, ara quan diguem dels més vulnerats, és un dels drets, els drets de les persones immigrades, al treball, a la seguretat social, el que sigui, sigui el país on sigui, el dret a l'asil polític, tot això són drets que estan recollits a la Declaració Universal i després ampliats en aquests pactes internacionals que, de fet, van acabar de desenvolupar. Em deies que hi havia una traducció al català d'aquests tractats. Sí. L'has trobada és com una mena incunable? Sí, és de l'any 68. És de l'any 68, en el moment en què el català era prohibit i va haver-hi una organització que era l'Associació d'Amics de les Nacions Unides d'Espanya, que estava amb seu a Barcelona i que darrere hi havia gent com en Josep Benet i d'altres persones. També en Pau Casals, a l'Unió, o no ho sabem. Pau Casals era l'exili. Sí. Però que llavors va fer
la primera edició en català de la Declaració Universal dels Drets Humans. Un full dominical d'aquests, sí, de l'època. Sí, era una declaració, diguem, podíem dir, alegal, perquè en aquell moment no es podien publicar coses en català i estaven perseguit. I 30 articles. Exactament, aquests 30 articles. Cap disposició d'aquesta declaració no pot ser interpretada en el sentit que un estat, un grup o un individu tinguin dret a lliurar-se a una activitat o a cometre un acte encaminat a la destrucció dels drets i de les llibertats que s'hi anuncien. Per tant, l'article 30 diu que ningú es passi pel forro els 29 articles anteriors perquè no és permissible. Sí, sí, sí. Doncs ha estat un plaer fer un repàs una mica històric a tot això, avui que és el Dia Internacional dels Drets Humans, encara que, de fet, ho hauria de ser cada dia dels 365, tenir-ho present cada dia. I tant. Pep Cruanyes, com sempre, et trucarem i et demanarem que tornis a venir quan hi hagi temes que siguin l'especialitat per comentar-los d'en Pep. Com vulgueu. Una última pausa i ens anem a aquesta part final que sempre en l'Estat de la Nació tenim, amb la veu autoritzada de 11. Quan ens vam conèixer tot eren promeses. Que si farem això, que si farem allò, que si viatjarem, que si t'ompliré de regals. I després què? Una vaixella? Res més. Bé, i una gorra pel nen. I no sé, aquesta relació em pesa. M'hi sento atrapada, no em sento lliure. Però encara no estic preparada per deixar-lo. Cada vegada ens veiem menys, però trobo que encara no és el moment. Potser el que necessitaria és trobar algú nou, amb ganes, que m'ajudés a desconnectar, a fer les coses d'una altra manera, però no perdre'l del tot. M'explico? I si et dic que ho pots tenir tot? Doncs creieu que Estat de la Nació és pas aliè a tot allò que en diríem informació de servei. Ho dic perquè aquí sovint ens trobem taules rodones parlant de decisions judicials, del català, de la llengua, dels drets humans, parlem també de concerts de Lluís Llach, però el fet de parlar sovint de temes de política no vol dir que ens oblidem del tema de l'economia, que en definitiva l'economia també està molt, molt influïda per la política. Avui tenim amb nosaltres en Xavi Vinyoles, gràcies Xavi per ser avui aquí, en aquesta secció d'11. Ets agent de 11, del banc de FinTech 11. Heu estrenat fa poc un servei per contrastar informacions econòmiques. Això em recorda molt aquests diaris que neixen per desmentir les fake news, que com Neutral, etcètera, etcètera, que diuen, a veure, no us cregui tot el que llegeixi en les pàgines d'economia o que li digui el seu amic o conegut. No? Com funciona aquesta contrastació, Xavi? Hem de ser capaços d'entendre el món financer i no deixar-nos enredar per ningú, perquè això ja ha passat massa sovint. Llavors nosaltres donem les eines, mentre que la gran banca intenta imposar el seu relat. I per això hem creat 11 Check, que és una manera de que qualsevol persona té les eines per verificar informació econòmica. Mm-hmm. Nosaltres sempre hem posat la transparència i l'educació financera al centre. Ara hi ha més entitats que estan fent el mateix. Però el que dius tu és veritat, de vegades amb tanta informació és difícil saber si ens estan prenent el pèl o no. Llavors hem dissenyat un mètode de biaix, uns passos molt senzills per comprovar si una informació econòmica està esbiaixada o no. Per exemple, l'arribada d'aquests fons provinents d'Europa, primer es va parlar molt d'aquells 140.000 milions que venien a Espanya per la quota, alíquota prorratejada, etcètera, etcètera. Després no sabíem ben bé si eren finalistes o no, si eren diners que venien en projectes que ja estaven més que aprovats. Els fons Next Generation han creat molta desinformació econòmica? La banca està intentant això, però la banca no té raó amb aquest tema. Venen 140.000 milions d'euros d'Europa
I aquí ja tenim un banc públic, l'ICO, que és perfectament capaç de repartir aquests diners entre les empreses que ho necessitin i així estimular l'economia. Des d'on ho hem analitzat, això, perquè si escoltes el relat a la banca, sembla que tinguin un greuge amb el govern, però realment això no és així. És simplement que en aquest cas els bancs no calen. De bancs rescatats amb diner públic ja se'n van rescatar al seu moment. Que tornin, no? Sí, sí. Però a part d'això, bueno, en aquest sentit, és simplement això, que volen obtenir un benefici, volen ser intermediaris, però en aquest cas no calen els bancs per repartir aquests diners. Parlem una mica d'aquesta reforma del sistema financer, perquè dona la sensació que el govern de Pedro Sánchez estigui digerint o coent una reforma d'aquest sistema financer. Ja heu previst, des de 11 Check, quins seran els grans canvis que poden arribar amb aquesta reforma? El més rellevant és que a partir d'ara els clients hauran de ser atesos 24 hores al dia per persones. Per persones? Sí, una cosa que nosaltres fem des del primer dia. Llavors estem contents, celebrem. A mi em rep una veu automatitzada, que marquiu 1, marquiu 2, marquiu 3, etc. Jo podria en aquell moment penjar i tornar a intentar-ho i em sortiria algun dia una persona, o si no em surt mai... He de perdre el temps per anar a OCU al consumidor i dir, vaig a posar una denúncia perquè aquest banc em contesta una màquina. Teòricament, a partir d'ara, això no hauria de passar, però, evidentment, armem-nos de paciència, també. Armem-nos de paciència. Però, bé, celebrem que el model s'imposi i que, de mica en mica, altres entitats bancàries hagin de fer el que nosaltres fem des del primer dia d'una manera natural. Sempre hem estat una entitat financera catalana que ha posat el client al centre. I els bancs... No sortirà una persona... Hola, me llamo Yasmine, soy de Cali, Colombia, que quiere... És a dir, si jo truco a 11, no em sortirà una veu... Si vols que em parli en castellà, ho pots posar-ho també. Si vols que em parli en castellà, ho pots demanar-ho o en anglès. No, però prefereixo que em pot sortir una teleoperadora de l'Amèrica Llatina amb vosaltres. No, som tots més o menys d'aquí. De fora, tots parlem català. Però, bueno, això en principi a partir d'ara no hauria de passar. No hauria de passar. Fins ara els bancs s'han portat molt malament, han tractat molt malament les persones, de fa molts anys, i això es nota. El Banc d'Espanya l'any passat va rebre més de 21.000 reclamacions dels bancs, un 45% més que el 2019. La majoria per tema de comissions abusives. Pensa que el 28% dels ingressos dels bancs són de comissions. Això és una barbaritat. Per cert, 11 va sortir oficialment al mercat el 1 d'octubre, però no heu parat de créixer i aneu incorporant noves eines, nous productes. Quin seria, bàsicament, el que heu sumat més darrerament? L'últim és el Google Pay, Apple Pay, avui mateix, de fet, qualsevol client nostre... Google Pay. Sí, Google Pay, qualsevol client nostre que tingui un compte d'11, pot anar a un restaurant, una botiga, qualsevol establiment, i pagar amb el mòbil. Simplement l'ha de costar una màquina, un datafon, o un TPV. I teniu per PC amb Google i per Apple, o sigui... Sí, tenim els dos. Teniu Apple Pay. I així de senzill intentem donar eines pràctiques per a fer les coses cada cop més fàcil. Per exemple, si ara vols obrir un compte amb nosaltres, només et calen 3 fotos. Una foto teva, que te la fas tu mateix amb un selfie, una foto del teu DNI o el teu passaport i una foto d'una factura per comprovar la teva adreça. I és així de senzill. Simplement has de baixar la nostra aplicació i amb aquests passos ja tens un compte amb nosaltres. I sé que aviat hi haurà també la incorporació d'obrir comptes de societats limitades i... Sí, i d'empreses, autònoms. És una cosa que és el pròxim que vindrà. És el next step, que ja serà pel 22 o serà abans d'acabar l'any? No ho saps. Encara no s'ha confirmat. Però el que sí que podem afirmar... No fem spoilers, que després algú diu... Això tampoc ho puc dir perquè no ho sé. Però el que sí que està confirmat és que ara mateix, si vols obrir un compte amb nosaltres, amb una entitat financera catalana... D'entrada, jo ja em va quedar que el tema del Canut, primer has d'allà anar a la web, i el Canut és el que t'orienta... El Canut és el nom de la nostra app, evidentment, i és una app d'apps, una superapp, que tindrà moltes aplicacions. Molt bé. Però baixar-te l'app, obrir un compte, no et porta més de 5 minuts. Si vols obrir un compte amb nosaltres, una entitat financera catalana, que a més invertim tots els beneficis a Catalunya, et requereix un esforç de 5 minuts, res més. Xavi Vinyoles, gràcies. Records a tot l'equip d'11. I nosaltres, amb en Xavi, posem punt i final a aquest estat de la nació d'aquest dia 10 de desembre de 2021. El 17 serà el nostre darrer programa
fet aquí, fet en aquest plató, perquè el 24 no hi haurà programa. Però el 31 estem preparant amb molt de carinyo un resum de tot el que ha estat l'any per Estat de la Nació, des de gener del 21 fins a finals d'any. Per tant, ens queden el programa de la setmana que ve i també el del dia 31 amb aquest resum especial dels millors moments d'Estat de la Nació d'aquest 2021. Gràcies a tots per seguir-nos com sempre i els esperem la pròxima setmana. Adéu-siau.